Nosaltres estem dedicant molta part de la nostra vida a aquesta activitat que ens agrada, ens ompli professionalment i que ens fa sentir a gust aquí dia a dia. El sentiment que tenen tots els treballadors i treballadores de la fàbrica és un sentiment d'orgull. I aquest sentiment de pertenència fa que notícies com aquestes ens enfonsi moralment una mica, no? Jo quan em vaig enterar i quan va arribar la notícia del possible tancament de la fàbrica, doncs vaig patir molt. Bueno, quan portes 33 anys treballant en una indústria, al final has de tindre vincles, no? Que al darrere d'aquesta indústria n'hi ha moltes famílies i moltes històries personals. Jo sóc d'una família de Montcada de fa molts anys i el meu avi va començar a treballar a la fàbrica quan es va fundar, en l'any 17. Després, el meu pare també va treballar a la fàbrica durant molts anys a manteniment. Segur que va ser una de les persones més felices del món quan li vaig dir, hòstia, m'han agafat per entrar aquí a la fàbrica. El meu fill ja ha fet també algunes pràctiques d'empresa. És un bon lloc per llaurar el teu futur. Van enviar aquí provisionalment per fer una substitució amb una altra empresa que treballava. Al final vaig vindre per un mes i porto 27 anys. La meva família està molt vinculada a la fàbrica. O sigui, quan escolten qualsevol cosa de la fàbrica és com si els hi toqués amb ells la pell. Pues sí que he sentit por. De fet, encara la tinc. Vull dir, jo tinc una edat ara mateix, amb 52 anys, pues que me repercutís molt que la fàbrica tingués que tancar. Me sento impotent. Jo m'hi posiciono amb capçalera de que la fàbrica va estar fent bé perquè visc el dia a dia aquí. Nosaltres som d'aquí a Montcada. Vivim a Montcada. Els meus fills han nascut a Montcada. Aquest vincle jo em comprometo, no? És un compromís que tens cap al poble. No? Jo no només m'agrada viure bé com a veí del poble i la meva família, sinó també els meus amics. Jo no deixaré que la meva família pugui estar afectada per qualsevol cosa si estem aquí en el poble i més jo coneixent el procés. Poden estar perfectament tranquils que nosaltres vetllem no només per la nostra feina, sinó també pel poble de Montcada. Si jo treballar en un lloc on no és segur, jo no estaria ahí. Per mi, la FAR va ser quasi la primera feina que vaig tindre i ha sigut on m'ha desenvolupat des que vaig acabar d'estudiar la carrera fins avui. Jo venia d'Alacant, vaig anar a Madrid i anava un poc sense saber on anava a acabar. I la veritat que per mi la FAR, a més, m'ha format tant professionalment com personalment. Yo me quiero jubilar, pero cuando me toque jubilarme. Por suerte, me encuentro bien físicamente, tengo salud, tengo actitud, tengo ganas y creo que tengo cosas que aportar en la sociedad todavía. Me imagino jubilarme aquí. Si tengo la suerte y el compromiso de mis compañeros, que creo que tengo el aprecio de ellos, pues hacer una despedida, juntarnos, darnos un abrazo y seguir viéndonos. Porque esto al final es una familia. Para mí entrar en la FARS me dio la tranquilidad de poder comenzar una vida. La tranquilidad del día a día de saber que estás en una buena empresa, una empresa en la que te podrías jubilar. Hace poco tiempo, relativamente poco tiempo, fui mamá. Tuve un apoyo total por parte de la dirección, de mis compañeros, de la empresa en general. Eso me hace sentir que estoy en el sitio adecuado. Jo recordo de petita passar per l'AP7 i veure un Montse com una fàbrica de ciment. De fet, jo no havia entrat mai en una fàbrica de ciment fins que no vaig entrar en aquesta companyia. Però un cop entres, no és un monstre gris que es veu des de fora. I des de que va arribar la comunicació i hem estat reunits en molts moments, no vull imaginar-me que això pugui succeir perquè seria una pena. I a més, és que trobo que no hauria de ser així. Vull dir, és necessari que hi hagi una fàbrica de ciment. Vull dir, és necessari. Necessari tant pels treballadors com per la indústria, com pel sector, com per tot. Si les coses es fan bé i és un tema purament burocràtic, entenc que, vull dir, que les coses bé han d'acabar bé, no? Vull pensar que les coses han de ser així, si no seria una injustícia completament.
necesitaba trabajo en ese momento y me ofrecieron la oportunidad de empezar aquí. Empecé, me gustó y bueno, pues con la tontería ya llevo 3 años. Y la verdad que súper contenta, súper a gusto. Los compañeros son increíbles y la verdad que cuando entré me cogieron prácticamente con los brazos abiertos. Futuro me veo de jefa de laboratorio, la verdad. Yo me veo. Tengo que seguir estudiando, tengo que seguir formándome. Sería algo alto en mi vida, algo fuerte, la verdad que sí. Yo ahora, gracias a que estoy aquí trabajando, ya tengo una estabilidad. Me permite seguir pues, cumpliendo objetivos a nivel personal, como formar una familia. Ahora mi mujer y yo estamos esperando un bebé. Gracias también a este trabajo y a la empresa, a la Farch, pues es posible. Siempre tendemos a hablar, ¿no? muchas veces desde la ignorancia o desde el desconocimiento, y no nos paramos a pensar realmente qué hay más allá, ¿no? Creo que muchas veces es injusto. No se para nadie a pensar realmente lo que hay detrás de este gigante, ¿no? Que somos personas, al fin y al cabo.